Al Brasil, l'acampada reivindicativa anual que fan els indígenes enguany es preveu moguda. És la primera amb Bolsonaro al govern, un president que és un ferm partidari d'ampliar les activitats mineres i agràries i la tala d'arbres a les terres dels pobles aborígens. Es calcula que al país, amb 209 milions d'habitants, hi ha uns 800 mil indígenes de 300 ètnies. La Constitució els dona dret a l'ús exclusiu de les seves terres, però la realitat és que perden terreny gradualment.